Au! Això és química. Si està bé aquí el solet, Ània? Sí que està bé avui. Saps que hi ha molts cuiners avantguardistes que fan servir nitrogen líquid per fer gelats com aquest? Però Pep, el nitrogen no és un gas? Ei, companys! Ei, Pep! Hola! Doncs sí, el nitrogen, a temperatura ambient i pressió atmosfèrica, és un gas. Per exemple, la nostra atmosfera està composta per un 79% de nitrogen gas, per exemple. Com tots els gasos, però, a altes pressions i baixes temperatures podem arribar a liquar-lo. El nitrogen líquid, concretament, té un punt d'evaporació de 196 graus sota zero. Així, passar de nitrogen líquid a nitrogen gas és fàcil, no? Molt fàcil. Si tenim un recipient amb nitrogen líquid a dins, aquest es troba en equilibri amb nitrogen gas. Ara ho veurem. Farem nitrogen líquid, està molt i molt fred, i el tirarem en aquesta piscina plena d'aigua. Vale. I el que esperem és que aquest nitrogen líquid passi a estat gasós i refredi el seu entorn gotes d'aigua que fins i tot les convertirem en glaç. I esperem formar una boira a damunt de la piscina. Som-hi? Uau! Això és química! Take me away from this cloud where everything's grey, where I can shout away. Take me away from this city where I can